Mercè Pàniker i Alemany, nascuda a Barcelona l'any 1920, passaria a la història com la dona empresària pionera de la indústria química a Catalunya. L'any 1954, als 34 anys d'edat, i poc després de la mort del seu pare, assumia la direcció de l'empresa familiar Pàniker S.A., fundada al 1922 i es convertia en la primera dona que dirigia una empresa química a Catalunya i a la península Ibèrica. Però Mercè Pàniker no va ser tan sols una dona empresària pionera. Durant les dues dècades llargues, entre 1954 i 1974, que va dirigir l'empresa, va destacar com una ferma defensora dels drets de les dones, facilitant la seva incorporació al món laboral i donant suport a múltiples iniciatives empresarials de petita i mitjana empresa a Catalunya, pilotades per dones. Ferma defensora de la independència econòmica de les dones, va participar en diverses institucions d'abast mundial que promovien l'empresa femenina, com per exemple l'Organització de les Nacions Unides per al Desenvolupament Industrial, la Comissió Econòmica i Social de les Nacions Unides o la institució privada Femvisió, d'àmbit europeu i dedicada a la promoció de la dona empresària. Durant els darrers anys de la seva vida no va deixar de treballar mai en favor de l'ideal de la dona empresària i coincidint amb la restauració de la democràcia a l'estat espanyol, l'any 1976, va participar intensament en diverses iniciatives polítiques i socials a Catalunya que vinculaven els valors de llibertat, empresa i feminitat. L'any 1980 va col·laborar en la creació i desenvolupament de l'Institut Català de la Dona de la Generalitat.